Fa molt, molt temps enrere, en un país lliure, extremadament bonic. La dansa i l'ambient contagiós de la gent humil atreu les oïdes i mirades dels nobles de la cort que baixen del seu majestuós castell. Portats per l'entusiasme de l'alegria, s'oblidaren del perill de nens i jovenaia raptada, homes desapareguts, de cases cremades, de collites incinerades, de la sanguinària creuada portada a la fi per ells, els homes del drac. Un altre cop vençuts, desesperats, febles. Busquen ajuda al palau. Algú ha de fer alguna cosa. El rei, els soldats, els cavallers. Arribats al final del seu viatge, fatigats i gelats de fred i de por, es preparen per la lluita. L'hora havia arribat. Quan tot semblava ja perdut, arriba ell, Jordi. I així s'acaba la història. Però sabeu què? En cada un de nosaltres hi ha un cavaller. Només tenim que saber descobrir-lo. No oblideu. Busqueu.